molt bé. Ara apreteu la lletra A, va. La mitja de veritat, ara. Bé, aquí el que hem presentat és un taller divulgatiu, perquè no hi ha temps per més, de robòtica educativa, en què els nens poden participar d'una manera demostrativa, perquè fan la part de programació dels robots. La robòtica educativa el que et permet als nens és que els estàs oferint una activitat atractiva. Això ja fa que el nen estigui predisposat a posar la seva atenció, i això et permet incorporar-hi conceptes didàctics i a més, hi afegim la part pedagògica que ens permet treballar el treball en equip i la cooperació. Home, hi ha llibres que poden estimular els nens a descobrir la robòtica, però jo crec que potser una activitat ben muntada de robòtica, amb la qual podem aprofitar la robòtica perquè els nens facin un treball de recerca i després en facin divulgació, sí que pots generar la necessitat d'accedir als llibres per trobar la informació. És un sensor. I quin s'assembla aquest sensor? El que l'heu vist algun cop? El de la Wii. El de la Wii. El mando de la Wii. El mando de la Wii, quan el moveu, ell també us detecta que esteu movent. Per tant, aquest ocell tenia un sensor de moviment que quan moia la cua feia el sorollet que havien gravat elles. Molt bé. I el grup de l'Ares, per exemple? D'acord, l'he muntat i desmuntat, l'he muntat i desmuntat. Hi ha alguna cosa més tard? Perquè si muntava sol, s'ha pujat així i s'ha trencat el cap. Quin animal primer que no El lleó! El lleó! Ha pujat així i ha fet així el cap i s'ha... He tingut un mico que moia els braços així, de dalt a baix, i li han dit vull un plàtano. I ho feien per l'ordenador. Això m'ha agradat perquè he muntat un caimà que quan li posaves el dit a la boca, tancava la boca i et mossegava el dit. Tenia un lleó i ha rugit i després s'ha desmuntat. Ha rugit el lleó que teníem i després ha caigut el seu cap i s'ha desmuntat.